l'esperit del llibre blanc en el sentit de fer un document de síntesi breu, que és el que us entregarem avui en paper, que també podreu descarregar en edició digital. Estem al segle XXI i per tant l'edició digital segur que correrà molt més que l'edició en paper, i un informe llarg que estarà només en format electrònic. L'informe llarg és per aquells que els agrada estadístiques en vena, vull dir, gràfiques, taules i posar-s'hi. I ara sí, anem a veure una mica l'evolució de les dades. Les grans magnituds del sector, com han evolucionat durant aquest període. El primer, en el context actual, el nombre de persones destinatàries de l'activitat del tercer sector social ha crescut. Ha crescut significativament, en un 25%, i superen ja els 2.100.000 persones. Això d'alguna manera ens indica també la transversalitat i la capil·laritat de les entitats del tercer sector social en el seu rol de cohesió i d'arribar a la població catalana que té dificultats i que estan en un benefici. Al mateix temps, per atendre aquest creixement de persones, ens hem trobat que hi ha un nombre similar de persones contractades a les que hi havia abans de la crisi. Atenció, no vol dir que hi hagi estat un nombre estable. Fins al 2009 va arribar a pujar i després s'ha reduït fins a arribar a un nivell similar. El fet és que en aquest moment tenim gairebé 100.000 persones que estan dedicant-se de manera remunerada, de manera contractada a les entitats a fer tasca de compromís social a favor de... Què vol dir? Vol dir que en un nivell similar de persones contractades s'està donant resposta a unes necessitats socials creixents. Això vol dir tensió a les entitats, lògicament, això vol dir dificultats. Al mateix temps, el volum econòmic guarda una gran correlació amb les persones contractades. En aquest sentit, hi ha una sensibilitat molt directa. I s'ha mantingut igualment amb dades similars a les que hi havia l'anuari 2007, un 2,93 del PIB i gairebé 6.000 milions d'euros, que és la xifra que mouen les entitats. Com deia abans la consellera, no només motor social, sinó també un motor econòmic. De fet, després ho veurem més a fons, però la dada de persones contractades, tot i haver-se mantingut en un període en el que han augmentat les necessitats socials, està millor que el comportament general que ha tingut l'economia, que ha tornat en molts casos a nivells del 2002 o 2003. Al mateix temps, el voluntariat ha continuat creixent. Hi ha hagut un creixement d'un 23%. Això demostra la complicitat social, això mostra la solidaritat ciutadana que moltes entitats, quan fèiem el qüestionari, ens explicaven. És a dir, les persones col·laboren més amb les entitats. Són gairebé 300.000 persones les que destinen de manera desinteressada el seu temps a col·laborar a les entitats del tercer sector social. I això, lògicament, serà un repte per donar bona gestió d'aquests equips, per poder aconseguir que la tasca que facin sigui potent. Però ens està mostrant la complicitat de la ciutadania en el sector, la solidaritat que mostra el català. El nombre d'organitzacions s'ha reduït. Si fa 4 anys parlàvem de 7.500 entitats, ara, mitjançant l'anuari, hem identificat 6.800. Això implica una reducció del 20%. Però fixeu-vos, s'ha reduït el nombre d'entitats amb un volum econòmic i contractat similar. És a dir, el que s'està donant és un cert procés de concentració en el que està augmentant el tamany mig de les entitats. Després analitzem una mica més la dada i veurem que no tots els àmbits s'estan reduint per igual, però en general el propi procés de concentració vinculat en altres, com pot ser la coordinació i mantenint la capil·laritat, és quelcom que no té per què ser quelcom negatiu, sinó tot el contrari, quelcom que pot ajudar a l'impacte i a l'activitat de les entitats. Així doncs, el que dèiem, l'evolució del tamany mig també és diferent en funció de la grandària de les entitats. Si fem subconjunts, les entitats grans són més grans i les entitats petites són més petites. Dins del propi sector, aquest procés de concentració està portant a que hi hagi també més desigualtats. El que s'ha de veure els reptes que aquestes entitats petites que donen la capil·laritat territorial, que estan en proximitat, que estan als barris, com estan coordinades, com poden realitzar la seva feina de manera eficient. Fent un resum d'aquells titulars, en un moment de creixement de les necessitats socials, les entitats socials tenim un 25% més de persones destinatàries, que ja va per sobre dels 2 milions, mentre disposem d'un nombre de persones contractades i un volum econòmic similars al davant de la crisi, el que hi havia el 2007. El voluntariat ha crescut
i arriba a les 300.000 persones voluntàries, mentre que el nombre d'organitzacions s'ha reduït en unes 700. Aquesta seria una mica la foto titular, la foto resumen. Aquestes dades són, durant molts anys hem estat escoltant les dades de l'anuari 2009, l'últim dia, fa una setmana, a la celebració del 10è aniversari de l'ECAS, en què tornava a sentir les dades habituals. Per tant, aquesta dimensió de sector és important perquè ens ajuda, el que dèiem abans, a tenir visibilitat, a posar magnitud. A vegades, en els mitjans de comunicació, veiem sectors o activitats amb molt menys impacte en quant a persones contractades i, lògicament, en quant a persones sanitàries, i, en canvi, petits moviments provoquen grans trasbalsos. La invisibilitat provoca aquest tema. Anem a analitzar una mica més. Si analitzem per col·lectius, veiem que les entitats, lògicament, són diferents. Un dels factors positius que va portar el Llibre Blanc en el seu moment va ser la capacitat de coordinar, d'aglutinar entitats que estaven treballant en col·lectius atesos de diferents àmbits i posar-los al voltant de reptes comuns i d'una identitat compartida. En aquest sentit, el sector social és avui dia una marca, és un reconeixement, és una identitat. Quan fèiem el Llibre Blanc, recordo una persona que deia el sector social, a mi no m'insultis, què és això? Vull dir, s'ha avançat. Tot i així, encara queda molt. En el tercer sector social trobem entitats que treballen en col·lectius molt diferents, infants i joves, dones, gent gran, persones amb discapacitat, amb malalties, amb persones immigrades, pobresa, exclusió, drogodependència, salut mental. Això és per fer-vos idea de l'amplitud. En tot cas, si mirem diverses magnituds, per exemple, si mirem pel nombre d'entitats, veiem la importància que tenen els infants i joves, dones, gent gran i discapacitat. Si mirem les persones contractades que guarden una gran relació en el volum econòmic, després ho veurem, veiem com les entitats de discapacitat, on hi ha una atenció directa, tenen un 33% del volum contractat del sector. Infants i joves també tenen una gran dimensió, altres col·lectius i malalties. I en canvi les persones voluntàries és una mica diferent, veiem que un 88% del voluntariat social el tenen les entitats d'infants i joves. Malalties un 23%, aquí veiem com pobresa i exclusió ha crescut força i és un dels temes que ha motivat en aquesta solidaritat ciutadana que es va mostrar. En definitiva, el volum econòmic va molt correlacionat, com dèiem abans, amb persones contractades. En definitiva, una visió àmplia. Les associacions continuen sent la forma jurídica més freqüent, és una dada que ve des del Llibre Blanc i que s'ha mantingut al llarg del temps. L'associació, en les seves peculiaritats democràtiques, d'aportació de valor, de treball intern, de capacitat d'implicar les persones, és la forma jurídica més freqüent en les entitats del tercer sector social. Lògicament, també hi ha fundacions i cooperatives d'iniciativa social que aporten altres valors complementaris, tots dintre de la importància que té la no lucrativitat. Fa un moment fèiem la representa de taula una roda de premsa i un periodista preguntava per la resistència de les entitats, és a dir, estem veient com entren les necessitats, estem veient com les entitats tenen aquesta resistència. I aquí us veia la importància que té el factor no lucratiu, el compromís en una missió, una raó de ser. Les entitats existiu perquè teniu una raó de ser que aglutina les persones al voltant d'aquesta missió. I això, aquesta no lucrativitat, és a dir, si estiguéssim parlant senzillament d'una activitat econòmica, al moment en què és poc rentable, al moment en què no hi ha uns beneficis substancials, tanquem la barraca i obrim l'activitat d'una altra manera. Però les entitats esteu compromeses amb les persones i en aquest sentit això és un dels elements, la no lucrativitat, de resistència de les entitats, de perseverança i d'estar al costat de les persones dia a dia com esteu. La demarcació de Barcelona, tant Barcelona ciutat com la resta de la demarcació, concentra més de 2/3 de les entitats socials i una mica aquesta seria la foto de conjunt, la foto final de resum de les dades. Més de 2.000 persones destinatàries, 300.000 persones voluntàries, 100.000 contractades i 6.800 organitzacions. Una realitat important. 6.800, l'altre dia la persona deia, però no són moltes? Una característica del tercer sector social és la capil·laritat, la proximitat. El repte és trobar les maneres que aquestes entitats capil·lars de barri, de poble, de ciutat estiguin coordinades. I aquí tenim formes pròpies com després veurem en els reptes. Per tant, el repte és que aquestes entitats puguin fer la seva feina en eficàcia i en eficiència.
Anem a fer ara un repàs, junt amb la Montse, sobre la situació i comentar alguns dels reptes que veureu que es presenten al llarg de l'anuari. Ho veureu després quan us donem el llibre, clar. Aquí teníeu un petit resum d'aquests reptes, les paraules clau que d'alguna manera són paraules clau que us sonaran segur. Atendre, transformació, persones, col·laboració, confiança, complicitat, competències, funcionament, estratègia i impacte. Us sonaran perquè té lògica, perquè venim d'una trajectòria, perquè venim d'una continuïtat i d'alguna manera són els reptes que sorgeixen de les dades, de la feina, de les entitats. Anem a fer un repàs per aquestes dades que complementen les dades globals, les dades generals que us acabo de donar fa moments. Ara sí.